els ajuntaments hem cregut sempre amb l'educació i per això molts ajuntaments, independentment de la seva població, doncs, sempre han apostat i han creat aquestes escoles bressol, tot i que és una pressió molt gran a la seva tresoreria. I com a Associació Catalana de Municipis volem vetllar una mica d'anar cap a la universalitat de l'I2, eh? És a dir, aconseguir primer de tot, perquè què ens trobem? Que en alguns municipis, i sí que ara tenim encarregat, veient com acaba el mapa final, doncs, del que és la matriculació, veure com això haurà afectat tot el mapa d'escoles bressols municipals de tots els municipis, no? Perquè sí que va haver-hi una mica de por de que en alguns municipis es van trobar una demanda superior. Evidentment, els ajuntaments no tens temps ni de fer obres ni de fer noves escoles bressols i tampoc sabem que les podríem mantenir. El que no volem és que, i com a municipis, és que aquesta línia que s'ha obert també perjudiqui les escoles bressols d'iniciativa social. No podem crear ciutadans o fomentar ciutadans a primera i segona en funció de la població on visqui, no? De si és un poble gran, un poble petit, un poble rural. Llavors, hem de fer possible que qualsevol infant, qualsevol jove, tingui els mateixos recursos educatius independentment d'on visqui. Per tant, això és un repte importantíssim. Per lluitar contra el despoblament, com diu el govern, tant el govern de Catalunya com el govern d'Espanya, que és el que diu, no?, que s'ha d'evitar el despoblament, doncs una manera d'evitar-lo molt fàcil és mantenir els transports escolars i els menjadors escolars. És una manera molt fàcil, perquè si tu vols anar a viure en un poble i saps que els teus fills i filles tenen la possibilitat de baixar cada dia a escola i que s'hi quedin a dinar i que te'ls tornin a pujar a casa, és clau. Si no tens això, moltes famílies no decidiran anar a viure en un poble petit. Sí que moltes vegades es treballa amb el departament per veure si podem aconseguir nous cursos. A vegades costa, perquè com que hi ha la visió de tot Catalunya i a vegades no de municipis, a vegades hi ha peticions que als municipis els costa, diguem-ne, aconseguir pel que necessiten. Això ens ha passat una mica, doncs, en el cas de Vic, en el sentit de que sí que ens han autoritzat, doncs, PFIs, aquests programes de formació inicial, per una mirada sobretot de joves que potser, doncs, amb això els tornem a inserir al món de l'educació i d'aquí a l'empresa, però passen a ser totalment municipals. I si realment tothom es creu de que tots els territoris de Catalunya són iguals i tots hem de tenir les mateixes oportunitats, doncs l'Alt Pirineu i Aran també, i per tant una de les coses bàsiques és l'educació. L'educació és un pilar fonamental de la societat i està claríssim de que s'hi ha d'apostar molt amb recursos econòmics i recursos humans. És important que se'n parli d'educació, perquè hem de posar l'educació en l'epicentre de tot el debat polític i també, tot i que ha de ser en el debat polític, les mesures han de ser menys polítiques i més pedagògiques.